tinc! Acudiu tots, que me mata! Ai, ai! Tinc Luisa, perquè aprengues a obeir-me! Barrabàs, borratxo perdut! Tu calles! Què passa? Està pesant! Corre, anem a despartir-los! No sigues bèstia, venga! Deixeu-me, que acabi amb ella! Vine i calma't que et perdràs. Chica, compta per la cara. Que valent! És un covard, me pega perquè soc dona. I si fores home igual! No motiu, excusa per barallar. Pues coneguem l'intenció, calles i no li fas cas. Això és molt fàcil de dir. I també fàcil d'obrar. El que passa és que tu i ell teniu el geni saltat, l'un ho diu, l'altre contesta, el saltat Germans, no em victorejeu, que em produïx molta pena. Tot el món està admirat. Haveu fet un gran prodigi. Pare Vicent, el miracle que haveu fet ara mateixa és digne d'admiració i el nostre entusiasme augmenta. Eixe entusiasme perdeu, que és el que mereix Sant fer seva. Jo no he fet res. Foreu vos, qui fet la creuseня li haviu tornat la paraula a un pobre que està sense ella 40 anys? Això ho ha fet vostè, pare Vicent. Això ha passat i encara diu que res farà. La senzillesa d'este home no té comparació. Bona gent, no he sigut jo. La meva missió sols queda en demanar-li a Déu. El miracle és obra seua. Deixa'm besar-te la mà, pare Per Vicent. tots uns, com lo que et ve et meravella. Vaig corrents, pare Vicent, a complir el que m'ordena. Gràcies pel vostre remei, que farà viure contenta. Xica, mira'm-va! Què te n'aneu? En quan el dia amaneix demà, si és que Déu vol. Pare Vicent, no se'n va, Joan. Pare, perquè no se queda per sempre al nostre costat vivint una vida quieta. Crec que has merescut un descans i aquí a València també pots servir a Déu marcant-nos la bona senda. I la falta que nos fa? Què ves si sempre estirera? No puc, germans meus, no puc. Per als sermons de Quaresma m'escriren els jurats, invitant-me que vinguera. I també, Samu d'Oriols, en paraula, feu l'ofrena. Els vaig prometre assistir i ja he complit la promesa. Ara, la meva missió he de seguir, que és la sembra en el cor dels semejants de nostra fe vertadera. Déu me senyala el camí de forma clara i concreta, i jo no puc apartar el que és voluntat seva. Entenem el que diu, però ens dona molta pena que no se puga quedar ja per sempre a València. La vostra del renaixement, jo no oblidaré mai que així viu la llum primera, i si mon cos se'n va lluny, mon ànima així se queda. Sempre me podreu trobar si seguiu la bona senda, puig pel camí que va Déu, Vicent Ferrer vos espera. Després, quan diu al segon de despedida, una ofrena tots vosaltres vull fer per la recordança meua. Adeu, germans, fins després. Anem, Colassa, que tinc pressa. Ja callat! Què? No dius res? Serà de veres gran Déu que lo que estic mirant passa? Tal volta estic buscat. I és de veres lo de l'aigua. Vols donar-me un traguet, que pareix que estic mirant-ho? Però jo sé qüestió tots damunt d'ell. Jo no vull perdre paraula, ni m'agrada estar primer. I jo em pense que les dones devien d'estar primer. Xica, això està molt ben dit. Ja s'han colat les dos? Sense no farem res. Pare, el trobo emocionat. En tant de costum com temps, Pare, estem tots molt afectats. Les despedides són sempre un motiu de sentiment. I encara que l'allunar-me és pel destini de Déu, que m'ha concedit la gràcia de sembrar la seva fe. Si a mi me cap algun mèrit, és este precisament. En l'ombra del meu sacrifici que allunar-me en puga fer. però de vostra missió, algun dia tornaré per a quedar-se a València. Això tan sols ho sap ell. Es pega foc la coberta! És de veres! Ai, gran Déu! A foc! A foc! S'està tirant fort el vent! Martí, no li expliques res! Nostra casa! Nostra casa! Vinga-ho! No, que no se moga ningú. Pare Vicent, vinga Tira-li aigua! Ja s'amainarà l'increment! No és culpa que mort! Sabe, però s'animem! Si no, vera no creuria. Quin miracle! Estic sorprès! És meravellós! Sublim! Vinga-ho! Fixeu-se! No es nota que s'ha cremat? A veure... A veure... És veritat. Certes! Està tot igual que estava! I un matxo que a mi més veu? Donem-li les gràcies al pare, que este gran milagre ha fet, rendir-li nostra persona a Benollet. De sa gràcia divina, jo sols
Lo que tu vulguis, Bernat, tot lo que manes faré. Espera, mira ahí, rodelat del poble entès. Chica, mira tots els de la Bernat. Estan contents? Deuen treure de fer les paus. No li Esteve ni Déu. Ja no rinyen. Per lo vist, ja m'ha dut els nostres consells. Pare, volem donar les gràcies per el milagre que ens ha fet. Vostra aigua miraculosa ha sigut nostre remei. Nostra vida era un martiri, sempre entre grits i gemecs. I de sobte, un sol got d'aigua nos ha dut la pau i el bé. Jo, pare, vull demanar el permís per omplir d'aigua un tonel, perquè que mai falte si a casa necessitem. El remei que us he donat no serà l'aigua del cor. Bueno, Així és com han dit, senyora, que l'últim sermó va fer. Portes bona informació a tutar per lo que veig. Puig, sol, que el fill ho és, perquè vaig d'esta aparença un gran rufià pot haver. Igual pot succeir se dona el cas al revés, igual si l'aspecte humil porta dins un cavaller. Els bons títols de noblesa són els que guanyen amb fets. El que se teniu que aprendre i no oblidar-ho mai és que un home és igual a un home. Si a més alto o baixet i ocupa el grau que ocupe, per ser un llinatge ho saber. Ordenem que disculpem. Disculpeu-vos. Perdoneu, no pensava en obrar mal. Com és costum d'això fer. Si obreu equivocats, d'ara en avant, feu bé. Tot succeït pot ser bo si una ensenyança es trau d'ell. Sempre està en lo cel. Vaya, una lliçó de punt. És que ho diu tot i no ho fem. Nosaltres no teníem la culpa. Jo i Esther estàvem primers. T'has fixat en el vestit que bonic que antes? Xica, què vols que et diga? A mi fan fora un parell. La de que portas que Déu va de diners. Concepció, tu no te fiques. Ja saps que les tracteu. Home, deixa-la parlar. Bernat, no sigues cruel, però si l'estou mirant i no m'ho crec. Pare Vicent, el dia que vulga començar el Parlament, jo pare que callen tots. Mira que eres vacinet. Una indicació del pare és prou per a que callem. Si venim tots a escoltar-lo, ja vau dir el seu talent. Si té la gràcia divina i fins miracles pot fer. No diu això, germans. Tot el mèrit està en ell. Jo sóc un servidor, tan sols un pobre penitent. Que en seu nom vaig a parlar-vos. Feu la senyal de la creu. Nom del Pare, del Fill, de l'Espírit Sant. Germans, en Déu, bons cristians, me sento l'ànima transida al fer oir l'esperida de vosaltres valencians. Me tinc que allunyar d'ací, on sé que tant me voleu, però és desitge i Déu seguir el traçat camí. Sent tristor, però no em queixe, perquè si el camí va costar amunt i encara estiga lluny, l'espírit així me deixa. Quan em necessiteu, sempre me podreu trobar per la senda que va Déu. És la que deveu seguir, perquè és bona i espallosa, i en esta vida espinosa, al bé us ha de conduir. Batalleu contra el pecat, la depravació i el vici, i menyspreu, l'artifici, la pompa i la vanitat. Ai, auxili! Què has sigut, senyora? Esta pedra l'ha ferit. Sí, grossa! D'on ha caigut? Ai, pobreta. No se sap. Venia d'estar a zona. I ha pegat en la corona. Sí, però vaig estar al cap. Anem portar la casa donant comple del succés. No patiu, que no té res i el sobresalt ja li passa. Què ha sabut, estic ferida? No teniu ni una raó. Ha sigut l'ostentació la que ha quedat ressentida. Déu ben vos Però, pare, un pecat... niegue l'insult. Teniu-vos misericòrdia, volent-se sense mai, que no rebroteja mai la ja pagada discòrdia. I sobretot, tingueu fe en el Pare Celestial, que sap castigar el mal i recompensar el bé. A l'allunar-me d'ací, vull que vos quedi un record que servisca de color per als que tingueu fe en mi. A manera de legat, dos coses d'eixe ventou. Als familiars bon retard i per a València un pou, que mai se veurà esgotat. En la casa on esquilló està el pou, i us assegure que quan un mal vos acure, si acudiu amb devoció, en l'aigua el mitjore o el cure. Bona gent, bons valencians, els meus consells no oblideu. Sigueu bons, sigueu mans, volgueu-se com a germans, i sempre temeu a Déu. I ara, acabat el sermó,
Pregui al Pare Emoció para que no ens abandone. I el Divino vos done la santa bendició. Del Pare, del Fill